Segur que us han recomanat llegir algun llibre durant aquest estiu. Amb nosaltres aprendreu a fer un punt de llibre d'allò més original perquè la vostra lectura sigui encara més divertida. Comencem? Necessitarem pasta de modelar Fimo Airlight de diversos colors de la marca Stadler. Tapes de cartolina de diversos colors. Un llapis, unes tisores i un regle. I una pistola termofusible amb barres de cola termofusibles. Podeu fer la figura que més us agradi, però com que nosaltres hem decidit fer un cavallet de mar, agafarem les pastes Fimo Light de color groc, blanc i negre. Estovem la pasta fent una bola. Mullem la pasta perquè sigui més modelable. Un cop hem amassat bé la pasta, fem un xurret. És el moment de donar forma al cos del cavallet de mar. Primer de tot, diferenciem el cap del cos. Anem apretant amb compte el morro i els laterals. Quan tinguem el cap fet, passem a donar forma a la panxa i així fins a acabar fent la cua del cavallet. Recordeu d'unitejar la figura perquè sigui molt més fàcil modelar-la. Ja tenim el cos definit. Ara recargoleu la cua cap endins. Ho veieu? Els cavallets de mar tenen un perfil punxegut a l'esquena. Per això, amb el dit índex i el dit polze, anem marcant aquesta silueta. Així. El cap d'aquests animals té forma de trompeta, així que hem d'anar apretant els morros i enfonsant la part del davant amb molta cura fins a aconseguir la cara desitjada. Ja tenim fet el cos del cavallet. Ara agafem les tisores i fem unes marques a la panxa. Ho veieu? Amb les tisores també podem fer els forats del nas. Compte, no prengueu mal. Aquesta pasta Fimo Light no necessita passar pel forn per endurir-se, així que quan haguem acabat, només l'hem de deixar secar a l'aire lliure durant 24 hores. Mireu que xulo ens ha quedat! Ara farem les aletes de l'animal. Per això agafem la pasta de color blanc i fem una bola, més o menys d'aquesta grandària. Esclafem la bola contra la taula. Amb les tisores retallem la rodona de manera que ens quedi forma de triangle. Així. Ara fem unes línies amb l'ajuda de les tisores. Fem una boleta de color blanc i l'enganxem a una de les puntes de l'ala. Un cop fet el buit, col·loquem l'aleta de manera que encaixi la boleta que hi hem enganxat en el buit que hem fet. Veieu que fàcil? Ja tenim les aletes col·locades. Anem a pels ulls. Fem una boleta amb la pasta de color blanc i l'aixafem contra la taula. Tot seguit, l'enganxem a la zona de l'ull. Mulleu la figura perquè us quedi ben enganxat tot. Ara agafem la pasta de color negre i fem dues boles molt petitones. Les hem d'enganxar a la part blanca dels ulls que hem fet fa un moment. Quin cavallet de mar més xulo! Ara, agafeu la tapa de cartolina del color que més us agradi i amb l'ajuda del regle i el llapis, feu unes marques de 5 centímetres d'amplada a la part superior i inferior. Traceu una línia a partir d'aquestes marques. Retallem la tira que us ha quedat, la qual serà el cos del nostre punt de llibre. Per acabar, amb l'ajuda d'un adult, agafeu la pistola termofusible i afegiu una petita quantitat de cola a la figura. Tot seguit, enganxeu la figura a l'extrem del punt. Si no teniu aquesta eina, no patiu. Podeu utilitzar cola d'impacte per enganxar la figura. Ja ho tenim. Ja hem fet el nostre propi punt de llibre. Recordeu que podeu fer la figura que més us agradi. Jugueu amb la pasta Fimo Light i deixeu córrer la imaginació. Hem estovat la pasta Fimo Light de color groc. Hem donat forma al cos del cavallet. Hem recargolat la cua i hem fet unes punxes a l'esquena de la figura. Amb les tisores hem fet unes marques a la zona de la panxa. Després, amb la pasta de color blanc hem fet les aletes i les hem enganxat al cos. Amb aquesta pasta hem fet la part blanca dels ulls i després, amb la pasta de color negre, hem fet unes boletes i les hem enganxat a la zona de l'ull.
Hem deixat assecar la figura i amb una cartolina hem fet una tira de 5 centímetres d'amplada. L'hem retallat i, finalment, amb la pistola termofusible hem enganxat la figura en el punt del llibre. Gaudiu de la vostra lectura, artistes!